Molt bones. Has intentat obrir una pàgina web, segurament un joc, amb el teu mòbil o amb la teva tablet d'Android i no et deixa perquè et diu que té un no sé què de Flash Player. Tothom et diu que amb l'ordinador sí que podràs. És veritat. De fet, jo ho explico com es fa això en un altre vídeo. Ara bé, es pot fer amb el mòbil o amb la tablet? Podries jugar-hi? Jo crec que sí. Si m'acompanyes, t'ho explico. És així de fàcil. Comencem. Obrim l'aplicació Play Store i en ella hi farem la recerca d'una aplicació en concret, la anomenada Puffin Web Browser. Molt bé, la seleccionem, la instal·lem, accelerem una mica el procés d'instal·lació perquè això vagi una mica més de pressa i ja la podem obrir. La primera vegada ens sortiran uns advertiments, una introducció, anem dient a tota siguiente i que comencem i ja tenim aquí oberta l'aplicació que ens interessa. De fet, l'aplicació és aquesta. Si l'obrim, ja hi podem introduir la pàgina web on es troba el joc que té Flash Player al qual volem entrar. Posem per cas el de la Cruz Roja, fem clic, entrem i olé! Aquí ho tenim! Si aquest vídeo t'ha resultat útil, doncs ja saps què has de fer, no? Clic aquí a m'agrada i subscriure't al canal. I si el que t'interessa més aviat és activar el Flash Player a l'ordinador, també pots fer-ho seguint les meves recomanacions veient aquest vídeo. Adeu!